El dissabte és Tots Sants i les floristeries s'omplin de clientela per a rendir homenatge als seus difunts. Aquest dia es va instaurar a l'època del Papa Urbano IV per a compensar qualsevol falta a les festes dels sants durant l'any per part dels fidels. És l'1 de novembre quan es visiten els morts i es compren flors, sent la jornada amb més ventes de tot l'any. I això ho saben molt bé a les floristeries, on el preu pareix ser que no és un hàndicap a l'hora de fer la compra. Venen, diguem-me, Charo, no vull gastar-me molt i se gasten 50 euros. I ja venen, diguem-me, no vull gastar molt, però són 40, 45, 50 euros. I se, en flor tallà. Però en, si s'emporten ja la flor a arreglar, doncs ja són, com te demanen això que te dic jo, esterlícies, alguna pròtea, algun anturium, capoll i tot, que fan, fan uns primaveres, o tota de capoll, doncs ja són 60 o 70 euros. Però els preus depenen molt de les flors que es compren, per això la majoria deixa de banda les roses, que són més cares, per adquirir flors tropicals, que resulten molt espectaculars. Jo tinc així unes dones, unes clientes que s'emporten de tot. No sé, encara que són majors, doncs valen coses, venen i me diuen, vull coses tropicals, saps? I per elles les porta. O sigui que antes, en temps antiu, serà el clavell roig. Tots volen clavell roig i paniculata, o papabel, que elles diuen, saps? Però ara estiguem en un temps que la veritat és que totes volen esterlícies, volen anturiums, volen ananes, protes... El que està clar és que hi ha preus i flors per a cada butxaca, inclús en el sector de les artificials, on aquesta florista ha fet 300 jardineres només per a enguany. Siga com siga, el que ja no importa massa és si són majors o joves, perquè el que volem tots és tindre els nostres esvolguts ben florits el dia de Tots Sants. Les joves venen perquè ja són joves, s'emporten coses boniques, així espectaculars, no? Però puc dir-te que la gent major... No sé si és que va al cementeri i veu coses rares i entonces venen i diuen que volen també elles esterlícies, anturiums, posa'm això que té el pitet o això que pareix un pollastre, saps? Que demanen la gent major, la gent major està reviscolà, està jove. I de les floristeries al cementeri, on ja hi ha gent que neteja les tombes i posa flors, com aquesta quadrilla de dones que té encomanades diverses làpides per deixar-les lluentes i plenes de flors. Tot i així, sempre hi ha qui es queda sense ornamentació vegetal, encara que mai no permaneixen brutes en un dia tan especial les tombes de tots els cementeris. Hay muchas tumbas que por desgracia están abandonadas, pero no creo que sea por la familia. Será más bien porque ya... han precedido, o sea, ya no queda nadie en la familia, a lo mejor la familia que queda es muy lejana, no, tampoco está aquí en el pueblo, entonces no se van a desplazar por unos bisabuelos o tatarabuelos, no se desplazan. Y por desgracia hay algunas tumbas, pero aquí tenemos el enterrador, que es un chico muy buena persona, que siempre les dedica algo, siempre él suele barrerlo, suele asearlo, abandonadas del todo no suelen estar nunca, ¿me entiende? Siempre el muchacho, si ve que no hay familiares, o pues el muchacho le pega una barredica o eso, tal vez no tengan flores, pero limpieza sí que hay. El soterrador de Canals assegura que enguany, com l'any passat, està previst que el dia de Tots Sants soni sarsuela al cementeri, que estarà obert des de les 7:30 del matí i fins les 7 de la vesprada, i que tindrà servei d'autobús des del poble. A més, assegura que els que vagin a netejar les tombes dels familiars poden fer ús de les 12 escales del cementeri. Tot i així, hi haurà molts morts que no gaudiran de la visita de familiars o amics, perquè a la majoria dels cementeris ni es sap el número de persones que hi ha soterrades. Són molts anys, entonces en alguns nichos n'hi ha 4 o 5, entonces és incalculable. Perquè com no ho destapes no ho saps, perquè ara n'han tret uns quants i entonces en la làpida n'hi ha un i després n'hi ha 4 o 5. Això és incalculable.